tal el contrast amb les obres clàssiques, amb les més modernes? Magnífiques les relacions entre l'art del passat i les propostes de l'art del segle XX, molt bé. Enhorabona, l'exposició és preciosa, un 10. La selección de las obras es muy divertida y muy interesante. I això és el que a mi sempre m'ha interessat, que és el diàleg, no?, de la cuina amb el món de l'art. Jo crec que entrar en el debat, que ja hem tingut 4 anys, no?, que si la cuina és art, és que no m'interessa per res. A mi no m'interessa per res, jo em dedico a la creativitat i faig servir la cuina com a llenguatge. M'ha demostrat que es poden fer moltes coses. Quan una ve aquesta exposició meravellosa, és que et dones compte que no s'ha fet res de diàleg de l'alta cuina, de la cuina d'avantguarda amb el món de l'art. No han dialogat. Jo diria que és una obra que realment és una mica difícil d'explicar en una exposició, perquè va ser una obra molt viscuda, que té a veure molt amb l'experiència i amb tot el procés, i la part col·lectiva, i les interaccions, i l'espectacle, i el Nova York d'aquells anys, 85, 86, Downtown, etc. Tota una sèrie de coordenades que van fer que l'obra en si tenia una energia bastant particular. Es va intentar realment fer un treball el més honest possible. Clar, és que jo crec que al menjar hi ha una qüestió que sempre ens podem potser oblidar, sobretot que es parla molt de menjar com a aconteixement, a vegades fetichista. Jo crec que està molt lligat a la seva naturalesa ritual. Виставу з життя помаранчевих куховарів.